Els darrers 8 dorsals pel Gran Premi Nacional que es disputarà el darrer diumenge de maig ja tenen propietaris. Són Frozen SB, que ha dominat la cursa de cap a fi amb Antoni Riera, Esbobaret, Fibló i Fonoll de Font, Floreta d'Espou, Freixenet, Pocket, Franklin, Fasol, Pou Rafal i Fosca SP. Són els darrers poltres privilegiats que sortiran darrere de l'autostart en el segon pilot. Avui hi ha hagut nervis, ja que dels 9 participants de la convocatòria, un havia de quedar fora i ha estat finalment en Fashion Gold, que s'haurà de conformar amb disputar el memorial Joan Pocoví.